La història del rajoler de Vilafant Rafael Sala Grau, afusellat a Paterna l'any 1940, es podrà tancar el proper 13 d'abril. Un equip de recerca empordanès ha treballat dur en els darrers mesos per identificar el cos en una fossa gràcies a les proves d'ADN i podrà retornar les restes als seus familiars que l'enterraran al cementiri de Balans. Finalment vam trobar els familiars, en vam fer un acte a Vilafant que potser alguns de vosaltres el recordeu. Allà el doctor Narcís Verdalet, el bon amic Narcís Verdalet, va fer les mostres de la prova d'ADN i finalment això ha conduït a que sabem quines són les restes de Rafael Sala aparegudes en l'exhumació de la fossa 126 de Paterna. I l'alegria que sents és d'haver acabat un treball que ha durat, ja us dic, 6, 7, 8 mesos. Com ha acabat aquest treball? Amb un èxit rotund. S'ha pogut identificar aquesta persona, que fa 60 anys corria pels carrers de Vilafant o pels carrers de Figueres i que veia el sol de l'Empordà, sentia la tramuntana. I que, per tant, això és, a mi, personalment, com a forense, la satisfacció és brutal. S'ha pogut identificar. Amb aquesta recerca restitueix la dignitat d'una persona afusellada per les tropes franquistes. La fusellen per 4 delictes, cap dels quals és un delicte de sang, perquè en els càrrecs del Consell de Guerra, cap dels 4 càrrecs és... La fusellen per ser del PSUC, per ser secretari del Comitè Revolucionari, ja veieu, revolucionari, això ho diuen els revoltats, del Comitè Revolucionari de Vilafant, l'acusen de ser regidor de l'Ajuntament de Vilafant i un altre càrrec que tampoc és un càrrec de sant. Tots són 4 càrrecs polítics. En aquest acte s'ha proposat que el dia del retorn de les restes a la seva família a França es pugui fer una aturada a Vilafant, davant la casa on va viure el rajoler Rafael Sala Grau.